Fins diumenge té lloc a la Fira de Barcelona el Saló del Turisme Bitravel, en el que Terrassa hi participa amb un stand. Ho fa a través de la Diputació de Barcelona i la marca Barcelona és molt més. Durant aquests 3 dies, Terrassa Turisme dona a conèixer l'oferta de la ciutat i especialment promociona la Fira Modernista. Bona nit. Els quarts de final de la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei han deixat un panorama ben diferent pel que fa a les categories masculina i femenina. Mentre el Club Deportiu Terrassa i l'Atlètic han quedat eliminats a la Copa de la Reina, en l'apartat masculí podria haver final terrassenca si demà l'Atlètic, que s'ha desfet del júnior, guanya el Jolaseta i el Club de Gara, que s'ha imposat al Club de Campo, supera el Polo. El 2014, en plena crisi, va néixer la Cursa de la Justícia Social, una prova esportiva i solidària per recaptar diners i aliments per als que més ho necessiten. 5 anys després arriba la 6a edició, amb els motius que la van impulsar encara vigents. Tindrà lloc el 7 d'abril i el recorregut serà l'habitual sortida i arribada a l'Avinguda Béjar, a l'alçada de l'Esplai La Fàbrica. El Bitravel és un dels punts de trobada més importants del sector turístic de Catalunya. Terrassa hi participa, com cada any, amb un stand del Servei Municipal de Turisme, amb el que promociona, sobretot, la Fira Modernista. Fins diumenge té lloc a la Fira de Barcelona el Saló de Turisme de Barcelona, el Bitravel, en el que Terrassa hi participa amb un stand. Ho fa a través de la Diputació de Barcelona i la marca Barcelona és molt més. Durant aquests 3 dies, Terrassa Turisme donarà a conèixer l'oferta turística de la ciutat i, especialment, promocionarà la Fira Modernista, que aquest any se celebrarà els dies 10, 11 i 12 de maig. A més, el Servei de Turisme sortejarà entre els visitants de l'estand rutes programades dins del cap de setmana de la Fira Modernista, així com productes de la botiga Terrassa Turisme. L'estand de Garenc també fa difusió del programa de visites guiades del 2019 i de les rutes turístiques que ofereix la ciutat de forma permanent al llarg de l'any, així com de les visites gratuïtes a la Masia Freixa. Sempre hi ha més professionals, però durant el cap de setmana passa molta gent, sobretot de Barcelona i província, que és bastant el nostre públic que tenim a Terrassa i ens interessa molt perquè realment venem molt i ens promociona. Qui també és present al Bitravel és el Consell Comarcal del Vallès Occidental, que dona a conèixer els atractius turístics i gastronòmics del territori amb un espai dins de la marca Costa Barcelona. El Saló Bitravel és un dels punts de trobada més importants del sector turístic a la ciutat de Barcelona i Catalunya. I Terrassa torna a promocionar la seva oferta d'estudis superiors al Saló de l'Ensenyament, que es fa fins al proper 24 de març a Barcelona. Terrassa compta amb el segon campus urbà de Catalunya amb gairebé 10.000 alumnes. Es poden cursar 150 titulacions oficials diferents a través de les 4 universitats representades. Un any més, l'oferta universitària terrassenca està present al Saló de l'Ensenyament, que se celebra aquests dies a la Fira de Barcelona. L'estand municipal ofereix informació sobre els estudis que es poden cursar al campus de Terrassa. Destaquen especialment els graus i estudis que només s'imparteixen aquí: cinema, aeronàutica, òptica, comerç, teràpia ocupacional i enginyeries tèxtils. A banda del punt d'atenció, l'estand disposa d'una pantalla on es projecten imatges de la ciutat i del campus i d'un espai on es mostren els projectes impulsats pels estudiants de la UPC. A més, durant els dies d'obertura del certamen, els alumnes en pràctiques de turisme de l'Institut Cavall Bernat reparteixen entre les persones interessades un díptic amb tota l'oferta formativa i de serveis de Terrassa, a més d'un plànol del campus universitari. Aquesta informació també està disponible a través de la pàgina web municipal i de les xarxes socials. D'altra banda, i per 3er any consecutiu, es pot participar en el sorteig d'una primera matriculació en un dels graus del campus de Terrassa, amb un import de fins a 2.500 euros. Aquest és el 19è any que l'Ajuntament participa al Saló de l'Ensenyament de Barcelona, un espai que cada any visiten més de 90.000 persones. El grup municipal d'Esquerra Més ha retirat de la finestra del seu despatx a l'Ajuntament de Terrassa el cartell on s'hi podia llegir "Llibertat presos polítics" escrit sobre un llaç groc. La formació, però, l'ha substituït per un altre cartell on hi posa "Aquí hi havia un llaç groc", per entendre'ns. La mesura dels republicans ha portat el debat a les xarxes, on ha rebut missatges de suport, però també les crítiques del grup municipal de Ciutadans. El partit titlla l'acció de ridícula i demana a l'alcalde que faci complir la llei i faci retirar el cartell per garantir la neutralitat d'aquest espai.
Després dels debats organitzats amb Jordi Hereu, amb Jaume Collboni i Carme Trilla, el Partit Socialista engega ara un conjunt de sessions per recollir les aportacions de la ciutadania al seu programa electoral. Paral·lelament, la formació continuarà organitzant trobades pels diferents barris de la ciutat. L'agrupació local del Partit Socialista de Catalunya celebrarà entre el 27 de març i el 6 d'abril 6 sessions sectorials obertes a la ciutadania per completar l'elaboració del seu programa electoral. De les reunions n'han de sortir propostes sobre la ciutat, l'economia, la sanitat, l'habitatge o la sostenibilitat, entre d'altres. El partit també obrirà dos canals telemàtics per afavorir l'arribada de propostes i un WhatsApp de comunicació directa amb el candidat, l'actual alcalde Alfredo Vega. Amb aquest procés, el PSC completarà l'elaboració del seu programa electoral, que vol ser l'agenda de ciutat fins l'any 2030. Volem fer un programa amb una mirada llarga, no a 4 anys, sinó a 10 anys. Creiem que la propera dècada serà decisiva i volem traçar unes línies d'acció que permetran fer realitat la visió de la ciutat que volem per l'any 2030. I per això ordenem aquest treball de debat i d'elaboració programàtica entorn als eixos de la nova agenda Terrassa 2030. El PSC ja ha mantingut diversos debats amb especialistes del partit sobre el projecte de ciutat, amb l'exalcalde de Barcelona, Jordi Hereu, sobre la regió metropolitana amb el candidat Jaume Collboni, o el dret a l'habitatge amb l'exconsellera Carme Trilla. Paral·lelament, i des del mes de febrer, el mateix candidat Alfredo Vega ha mantingut contactes amb diferents barris de la ciutat per captar les necessitats del territori i incloure al programa les propostes veïnals, unes trobades que s'allargaran durant tot el mes d'abril. Mercè Gómez s'ha unit a Catalunya en Comú i serà la número 11 de la formació per la demarcació de Barcelona a les properes eleccions generals. Això l'obliga a deixar la presidència del Casal de la Dona, però la lluita feminista continuarà sent una prioritat per a ella. La històrica sindicalista i feminista terrassenca Mercè Gómez figura a la llista de Catalunya en Comú a les eleccions generals del 28 d'abril. Ocupa el número 11 per la demarcació de Barcelona. Gómez deixarà la presidència del Casal de la Dona en la propera assemblea per dedicar-se plenament a aquesta nova etapa. S'ha inscrit a la coalició perquè és, diu, la que millor representa els valors que ha defensat al llarg de tota la seva trajectòria i afronta el repte amb il·lusió i amb motivació. I vaig pensar, vale, endavant, per què? Perquè per defensar el conjunt, a les dones, el feminisme, per lluitar per una societat més justa, més, que les desigualtats se vagin eliminant amb un sistema econòmic diferent al capitalista. La lluita feminista és, diu, el seu primer objectiu. Recorda que en la primera manifestació del 8 de març del 78 ja es parlava de reduir la bretxa salarial i de repartir equitativament les tasques de la llar. És que no pot ser que arribem al 8 de març del 2020 i a les reivindicacions de la bretxa salarial, el tema de cures, el tema de consum i el tema coeducatiu feminista, l'educació feminista en el sistema educatiu, no es mogui es mogui una miqueta. El feminisme ha arribat per instal·lar-se i penso que hem d'estar més fortes i exigir en aquest any que ens queda avanços reals. La candidata ha estat presentada pel portaveu de Terrassa en Comú i alcaldable per aquesta formació a les municipals, Xavier Matilla. Per tant, anem a Madrid no només a aturar la dreta, sinó a avançar i continuar fent avançar a tothom cap endavant. També anem, i aquest és una qüestió de coherència i que sempre hem mantingut i hem defensat, anem a proposar i aconseguir un referèndum pactat, acordat i amb garanties perquè Catalunya pugui decidir quin és el seu encaix polític en l'estat espanyol. Per a Matilla, en aquestes eleccions generals està en joc avançar en temes socials i de progrés o anar cap enrere, i això s'aconseguirà, diu, si s'atura una possible coalició de dretes i també si el PSOE avança en polítiques valentes, conclou. L'exregidor Manel Pérez serà el cap de llista d'Iniciativa per Catalunya Verds a Terrassa després de sortir escollit en les primàries de l'organització local del partit. La formació explica que l'any 2015 va fer una aposta política per canviar la correlació de forces de l'esquerra a la ciutat, implicant moltes voluntats i potencialitats i sumant a la nova política dels moviments del 15M l'experiència i el coneixement de la ciutat d'altres candidats. Ara, però, Iniciativa assegura que l'esquerra no ha estat capaç d'aprofitar aquesta majoria social i es mostra decebuda davant del que diuen un govern inoperant i inexistent. Per això la formació torna a reivindicar un espai d'acció política plural obert a diverses sensibilitats socials de Terrassa.
A l'any 2013 no, no ho deixem. El Col·legi d'Advocats de Terrassa ha acollit entre aquest dijous i divendres les quartes jornades del dret social. Les sessions estan dedicades al procediment laboral amb la participació de diversos magistrats de la jurisdicció social. A la seva intervenció, Sara Posse, magistrada de la Sala Social del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, ha parlat dels aspectes processals i l'admissió del recurs de suplicació. Per la seva banda, Francisco Olarte, magistrat del Jutjat Social 16 de València, ha abordat la competència material i territorial, l'acomiadament i les execucions. La jornada ha finalitzat amb la ponència del magistrat del Jutjat Social 1 de Terrassa, Miguel Ángel Porcall. Una jornada de treball ha analitzat avui les polítiques d'habitatge i les dificultats dels joves per emancipar-se. Els organitzadors han donat a conèixer que existeixen alternatives més enllà de comprar o llogar i han exposat algunes experiències d'èxit. Garantir l'accés dels joves a l'habitatge i buscar solucions als alts preus és un dels objectius de la jornada Habitatge Joventut, alternatives de les polítiques d'habitatge, que s'ha celebrat aquest divendres a l'Escola Municipal de Música. A l'acte hi han participat la cooperativa d'arquitectura Cel Obert i la Fundació d'Habitatge Cooperatiu, la Dinamo. Els participants han destacat nous models d'accés a l'habitatge com la masoveria i l'habitatge cooperatiu de cessió d'ús i de quina manera es poden impulsar des de l'Ajuntament. Tipologies d'accés que sortirien més econòmiques, que defugen, intenten evitar la possibilitat que se'n faci un ús especulatiu i que, a més, també trenquen el binomi. Ara un jove pot comprar o llogar. No? Doncs hi haurien altres fórmules que també poder tenir un habitatge o accedir a un habitatge. Les alternatives facilitaran l'emancipació dels joves que ho vulguin fer de manera econòmica. Unint els esforços, sigui molt més econòmic a accedir a aquest habitatge. I, per tant, també amb formes diferents on es relacionen els joves, és a dir, a través dels moviments socials, a través d'altres espais de relació, això també ho portin a l'àmbit més privat o més domèstic. Durant la presentació s'han donat a conèixer les experiències de l'Ajuntament de Manresa, Palamós i Amposta. Actualment, només el 24% de les persones menors de 29 anys s'han pogut emancipar a Catalunya. Una cadira balancí, una taula humidificadora i una taula modular són les peces guanyadores del 5è concurs Jordi Amat de disseny en fusta. El gremi organitza aquest certamen amb motiu de la celebració del seu patró per donar projecció als professionals de la fusta. Un projecte de cadira convertible en balancí per a infants ha guanyat el concurs de disseny amb fusta Jordi Amat. Es diu Balayo i és obra d'Albert Garriga. Aquest dijous ha rebut a la SECOT el premi de 1.500 euros que atorga el Gremi de la Fusta pels vols de Sant Josep al seu patró. Aquesta és la cinquena edició del certamen. Jo sóc arquitecte. I que al final els mobles no deixa de ser arquitectura en petita escala, amb la part bona de que no has de fer llicències d'obres ni pagar seguros d'arquitectes, amb la qual cosa bueno, és com fer petites joies, no? Ha de ser una cosa que s'aguanti, que sigui bonica i que sigui útil. Llavors, bueno, amb aquesta mentalitat que tenim els arquitectes, doncs, també acaben sortint mobles més o menys agraciats. Una taula humidificadora batejada amb el nom de Has i dissenyada per Paula Terra s'ha endut el segon premi de 1.000 euros. Finalment, Sergio González ha estat el tercer guardonat amb una taula modular de la sèrie Diplo i 600 euros de distinció. L'Ajuntament de Terrassa, Finsa, Financiera, Madereda i la mateixa SECOT han estat els patrocinadors dels premis. L'objectiu del concurs és donar projecció i reconèixer el treball dels professionals de l'arquitectura i del disseny de tot Catalunya, destacant els professionals de la fusta. Els projectes havien de ser inèdits i sense haver entrat en producció. D'altra banda, l'empresa online de fabricació de mobles sota comanda, Hanun, ha guanyat el Premi Sant Josep 2019. El seu president, Maurici Badia, ha recollit el guardó. Aquest divendres un sopar de germanor posarà punt final als actes en honor a Sant Josep, patró dels fusters.
Ja estan configurades les semifinals de la Copa del Rei i de la Reina després que avui s'hagin disputat els quarts a les instal·lacions del Club de Campo. En categoria femenina, les semifinals no tindran cap representant terrassenc. El Terrassa ha quedat eliminat en perdre els shootouts amb el júnior. Per la seva banda, l'Atlètic ha perdut per 4-1 davant l'anfitrió, el Club de Campo. I en categoria masculina tenim millors resultats. L'Atlètic s'ha desfet per 1-3 del júnior, el mateix resultat que ha aconseguit l'Egara davant del Club de Campo, tot i que els del Bonaire han començat perdent. Pitjor li ha anat el Terrassa, que ha caigut golejat per l'actual campió, el Polo, per 1-5. Així doncs, les semifinals femenines seran Junior Polo i Taburiente Club de Campo. Les masculines, Jolaset Atlètic i Egara Polo. Després del derbi intersetmanal, torna de nou la competició a la tercera divisió i ho fa amb el Terrassa, que rep la visita del Sant Boià. El Sant Cristòbal té un complicat desplaçament a casa d'un dels conjunts capdavanters de la categoria, el Llagostera. La victòria al derbi ha donat una gran dosi d'autoestima al Terrassa. Pot ser el punt d'inflexió que necessitaven els de Cristian García per tornar a lluitar per les places de play-off descents. La quarta plaça que ocupa l'Horta està a 4 punts, però la victòria d'aquest dijous del Sant Andreu per 1-2 contra el Sants en el partit que tancava la 33a jornada relega de nou els egarencs a la 6a posició. De res, doncs, servirà el triomf a Can Anglada si diumenge el Terrassa no supera el penúltim classificat al Sant Boià a l'Estadi Olímpic a partir de les 5 de la tarda. Un rival que té la salvació 9 punts i que també està obligat a guanyar. A la primera volta, els de Cristian García es van emportar el triomf per 1-2. Sergi Arranz, després de complir un partit de sanció, serà la gran novetat en la convocatòria. Guti i Savall segueixen sent baixes. Per la seva banda, el Sant Cristòbal obrirà la 34a jornada aquest dissabte a 4:45 de la tarda visitant el segon, el Llagostera. Els d'Oliver Vallabriga, doncs, tornen a enfrontar-se a un equip de la part alta de la taula amb l'objectiu d'oblidar-se del derbi i puntuar en aquest complicat desplaçament. Al partit d'anada, els parroquials van donar la sorpresa en derrotar els gironins per 2-1. Sumar algun punt aproximaria més els parroquials a la permanència, tot i que està molt ben encarrilada. Els llocs de descens estan a 16 punts. El Mirall i Juanpi, per lesió, són les úniques absències en la convocatòria. Com és habitual, tots dos partits es podran seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. El proper 7 d'abril tindrà lloc una nova edició de la Cursa de la Justícia Social a benefici de Prodis i de Creu Roja. Per participar, cal pagar 5 euros i portar 5 quilos de menjar. Els organitzadors esperen superar el miler de participants. El 2014, en plena crisi, va néixer la Cursa de la Justícia Social, una prova esportiva i solidària per recaptar diners i aliments per als qui més ho necessiten. 5 anys després arriba la 6a edició, amb els motius que la van impulsar encara vigents. Tindrà lloc el proper 7 d'abril i el recorregut serà l'habitual, sortida i arribada a l'Avinguda Béjar a l'alçada de l'Espai i la Fàbrica. Hi haurà 4 curses, la infantil, l'absoluta de 5 quilòmetres, l'adaptada per a persones amb mobilitat reduïda i la de Prodis, on persones amb paràlisi cerebral comparteixen cursa amb altres atletes. Per això sempre diem nosaltres que ja és més que una cursa i és una matinal lúdica, festiva, reivindicativa, solidària i d'integració, que per nosaltres també és molt important. Continuem en una tassa d'atur important, una tassa de precarietat, tenim problemes també de necessitats bàsiques de la ciutadania i aquesta és la part negativa, hem d'afavorir també la integració i, per tant, té molt de sentit avui dia, lamentablement. La cursa està organitzada per Comissions Obreres i els beneficis seran per a Creu Roja i Prodis. En el nostre món, en el món de la discapacitat, aquests anys ho estem passant especialment malament. En aquesta sortida de la crisi sembla que hi ha administracions que ens han oblidat i bueno, seguim reclamant, veureu que per xarxa seguim des del gener especialment de forma molt activa reclamant al govern de la Generalitat que revisi les tarifes i els mòduls que porten 10 anys sense pujar-nos. El preu de la cursa és de 5 euros i 5 quilos de menjar. Es demana sobretot farina, cereals per esmorzar i productes sense gluten. Les inscripcions estan obertes i està previst que hi participin unes 1.000 persones. Comissions Obreres ha aprofitat la presentació de la cursa per fer un acte d'agraïment i reconeixement a les empreses i entitats solidàries amb la 6a cursa per la justícia social. La plaça del Progrés acollirà el proper 6 d'abril una nova edició de la Mostra de la Cervesa Artesana.
A banda dels petits productors, hi haurà un espai per la gastronomia. L'organització espera arribar als 1.500 visitants. El pròxim 6 d'abril, la plaça del Progrés acollirà la quarta edició de la Mostra de la Cervesa Artesana de Terrassa, una fira que vol donar a conèixer els petits productors de cervesa artesana local i rodalies. Aquest any hi participaran com a productors convidats a Cervesa de Montornès del Vallès i Cervesa Bripau de Sant Jaume de Riudetelles. Repeteixen les tres cerveseries de Terrassa, la Resclosa, la Mola i Simanya, i Antipàtics d'Ullastrell. La nostra idea sempre ha sigut promocionar els petits productors, sobretot els locals, que per això vam començar a fer la mostra, i llavors bueno, donar a conèixer una mica doncs, més la cervesa artesana i tots els productors que hi ha al territori, no? A Catalunya, que en són molts. Llavors, mica en mica, edició a edició, doncs, anar-ne portant de diferents. Aquesta és la nostra idea. La mostra arrencarà a les 11 del matí a càrrec del Sul Vespa Scooter Club, que organitza una scooterada i una mostra de motos. També hi haurà un espai de jocs de taula i l'actuació de diversos DJs. Durant la tarda es faran dos concerts de rock per tancar la jornada cap a les 11 de la nit. En l'apartat gastronòmic repeteixen els formatges de Campujol i s'hi sumen les pizzas artesanes als Traginers, les empanadilles, les delícies i el full track de Walk on Fire. Aquest any el got commemoratiu val 2 euros, al mateix preu que la mínima consumició de qualsevol varietat de cervesa. L'organització, que espera arribar als 1.500 visitants, pronostica canvis importants de cara a l'any que ve després d'una mostra de cervesa artesana que consideren consolidada. Fins al 26 d'abril es pot visitar a l'Arxiu Històric una exposició sobre el paper de les dones en la transició espanyola. La mostra vol donar el protagonisme que es mereix la lluita feminista i posar de relleu nous referents històrics. Posteriorment, serà itinerant pels centres educatius de la ciutat. L'exposició i el documental Les dones també hi érem analitza el paper de la dona en la transició democràtica a Terrassa, posant el focus en el compromís veïnal, sindical i polític del col·lectiu femení. El projecte, impulsat pel grup de memòria històrica Sabates Vermelles del Casal de la Dona, té per objectiu evidenciar la lluita de les dones que sempre ha quedat relegada en un segon pla. Penso que amb aquest relat i amb aquesta exposició hem refet una retirada del centre d'anàlisis amb els homes i hem centrat una mica la veu de les dones de diferents ideologies, de diferents lluites, de diferents llocs, qui va ser els seus relats i com ho van veure elles la lluita. Volíem combatre la desmemòria, perquè creiem realment que la manca, que la falta de referències històriques sobre elles dificulta la consolidació de l'equitat en el gènere i anul·la o infravalora el paper que elles han tingut. Perquè les generacions actuals són hereves de la seva lluita. L'exposició està dividida en dues temàtiques diferents. En primer lloc, s'analitzen les reivindicacions antifranquistes de les dones en un context de treball precari i lluita clandestina. La segona part de l'exposició explica la història del feminisme a la ciutat, amb una trentena de ressenyes biogràfiques de dones que van participar activament abans, durant i després del franquisme. Fins al 26 d'abril es podrà visitar l'exposició a l'Arxiu Històric de Terrassa, que després serà itinerant pels centres educatius de la ciutat. El documental que complementa l'exposició es pot veure per internet. La Nova Jazzcava ha acollit aquest dijous, en el marc del Festival de Jazz de Terrassa, el concert del saxofonista tenor David Murray, una de les veus més potents del panorama nord-americà. Convertit en un dels principals saxofonistes tenors de l'escena de Nova York dels últims 45 anys, David Murray s'erigeix com un músic enginyós i revolucionari. El músic californià, resident a França, ha fet gaudir el públic assistent amb la música que ha interpretat amb la seva actual banda, David Murray Quartet. Amb ella us deixem avui. Bon cap de setmana. Sí.